Gairebé un any després de les terrorífiques llevantades a l'Escala, el mar s'ha tornat a enfurismar. Aquest dilluns 14 de desembre, les onades tornaven a saltar per sobre dels murs i esquitxaven els vianants que s'apropaven per veure aquest fenomen. Al port d'en Perris eren especialment espectaculars. Les onades també han envaït els dos aparcaments que hi ha a la riba al costat del piló, on s'ha tallat l'accés dels vehicles. El nou passeig marítim aguantava l'embestida de l'onatge i s'impedia el pas pel camí més proper a les roques. Mentrestant, a Riells, alguns windsurfistes aprofitaven l'excepcional situació per practicar el seu esport desafiant la crescuda de les onades.